Episcopal de Vic és una visita imprescindible per a tothom que vulgui fer un viatge al món medieval, conèixer unes extraordinàries obres romàniques i gòtiques i gaudir de les diverses col·leccions que exposa en un modern edifici en ple centre històric de la ciutat de Vic. El museu està obert a totes les persones, oferint un ampli programa d'activitats i propostes adreçades a tots els públics. El Museu Episcopal de Vic compta amb una àmplia oferta de propostes educatives per a totes les etapes escolars, activitats extraescolars, grups familiars, joves, necessitats especials i col·lectius diversos. Al museu, els grups descobreixen les obres i els espais acompanyats d'uns educadors, que fent ús d'una gran varietat de recursos i oferint un diàleg obert i participatiu, expliquen el passat des d'una visió de present.